regidors, públic en general, a mi em toca explicar una mica la història del senyor, del tio Bessó del Picapedrer. Perquè este senyor al poble ho coneixia pel tio Bessó. No fa molt, fa 3 o 4 mesos, va acudir Lucy al despatx a veure si ens podia ajudar a fer una memòria històrica del seu iaio, per tal de poder reivindicar el seu ofici i el seu nom com a algo que l'Ajuntament li pogués fer un petit homenatge. En aquell moment me van aportar molta història d'ells, jo també a la revista Ràpida, que és la memòria col·lectiva d'un poble, vaig recollir i han fet una petita memòria que la publicarem a la revista Ràpida. No sé si més que bé, si a tu lloc o l'altre. I me'n vam donar compte, o jo me'n vaig donar compte, i jo també sabia perquè el vaig conèixer, que moltes vegades hi ha gent molt humil que treballant la pedra, que no és cap escultor, que no es guanya la vida com a escultor, sinó treballant quotidianament per un treball del poble, detrás d'ell, dins d'ell, és una figura que si el s'ha potenciat, s'ha pogut ser molt escultor. I este senyor era el tio Bessó, el Picapedrer. Este senyor ha fet la Font del Cop, que tots ens recordem, tots la veiem, la Font del Cop, la famosa Font del Cop, ha fet les columnes de l'església del poble, les columnes grans, ha fet l'escut del poble en baix relleu que està a l'entrada de l'Ajuntament, ha fet moltíssims escuts. Si passeu per davant del xalet de Xixari, estan els dos escuts posats allà. Ha fet moltíssimes escultures, que en realitat era més un escultor. El que passa és que al viure un poble a una societat que no hi havia possibilitats d'avançar, va haver de guanyar-se la vida treballant en les mans. L'ofici de picapedrer és un dels oficis més antics del món. Qualsevol cosa que s'ha conservat de les antigues civilitzacions ve de la pedra picada. I el senyor Roig Reverter era un gran escultor. I vam redactar una memorieta, no vull ser molt pesat, vam redactar una memorieta que la vam aportar a l'Ajuntament explicant tots els motius d'aquest petit homenatge que d'alguna manera a Orígens l'any passat ja van traure, la família ja va traure l'Omagatzem, ja va traure part de la seva obra a l'exterior, formar part de la Festa dels Orígens, i l'Ajuntament, amb bon criteri, jo penso, i després de parlar amb l'alcalde i amb el regidor d'identitat, va prendre la decisió que aquesta travessera, aquest carrer no tenia nom, perquè el carrer Sant Joan és aquell, i aquesta era una travessera de Sant Joan. I va prendre la decisió de canviar-li el nom en aquesta travessera de Sant Joan, que era un repetitiu, i posar-li el nom del tio que sol no pica per mi. És un honor. Hi ha persones, això ho explicàvem a la memòria, que honoren un poble. És un honor tindre a aquestes persones. I en aquest moment, el moment en què l'Ajuntament li fa aquest reconeixement públic i la gent estem aquí, que vam demanar, vam aportar signatures perquè hi hagués aquest reconeixement, i en aquest moment, a la viceversa, és l'Ajuntament que honora aquesta persona. És a dir, que és un cicle que es tanca. Avui se tanca un cicle en honor del tio Bessó, Joan Roig Reverter. I en aquestes paraules vull acabar i vull dir una cosa que és molt important. Els noms dels carrers d'un poble són molt importants perquè són referències que queden per a sempre. Un nom d'un carrer que no té sentit
no ens queda tant, però un nom d'una persona queda per a sempre. Hem de procurar que la memòria col·lectiva de tots els repetents, que els noms dels carrers ens diguin alguna cosa, ens facin dir alguna cosa. A vegades posem alguns polítics, alguna gent que és de fora, i ens oblidem de dels personatges que han treballat al poble i que han fet possible este poble, com ha dit molt bé el senyor Taulé, este poble que estem ara. Per tant, avui és una festa i estem molt contents, no només per l'Ajuntament, sinó per la família, i inaugurar el nom d'un personatge com aquest, que ja se li havia fet algun homenatge als anys 70, ja se li havia fet algun homenatge. Però avui me penso que és el gran homenatge que se li pot fer a l'estat. Moltes gràcies.